Avui al backstage de Flashback ens visita una cantant, una compositora, una ballarina, ho fa una mica tot, que és catalana i que es va fer molt coneguda a través d'un talent show de casa nostra, a través d'Eufòria. Té una cançó que està a prop d'arribar al 1.000.000 de reproduccions, que és una cosa molt forta, i avui ens ve a presentar el seu segon àlbum, Niñatejant. Benvinguda, Scorpio. Hola, com esteu? M'encanta perquè l'Scorpio sempre comença amb un somriure, ella sempre ben contenta, ens ha rebut picant les ungletes. És la nova manera de saludar, aquesta? 100%. Sí, de fet, quan vaig tenir un dia que no les portava, perquè jo què sé, es fan llargues, massa arrenco, jo em poso nerviosa. No podia fer això, era horrible. I era molt raro. Clar, havies perdut part de la teva personalitat, no? Sense poder fer això. Ja estic al dia següent ja cita. En plan, no aguanto. Saps? Necessito les ungles una altra 100%. vegada. Scorpio, al backstage de Flashback sempre comencem amb una pregunta superprofunda i és com estàs? Doncs molt bé, la veritat, estic com intentant començar la rutina, encara que segueixen havent com coses de promo i tal, però és guai, combinant-me doncs, la vida d'estudiant, perquè segueixo estudiant arts, òbviament, perquè crec que és superimportant seguir-me formant, i a part, doncs, amb la música. I quan ja estudi, quan hi ha promo, i non-stop. La veritat que no he parat. Clar, és que ho treus tu ara, però és que és molt fort que estiguis portant la carrera com a artista i, a més, ho compaginis amb el tema d'estudiar. Com deus tenir un horari increïble, no? Sí, bueno, sobretot amb el psicòleg vam parlar, no, d'això de la rutina, perquè dintre de la meva inestabilitat, que és com l'horari de la música, que és al matí promo, a la tarda no, de sobte tens dies lliures, de sobte hi ha setmanes que no pares, no? Llavors, sobretot el mantenir com un horari que, vulguis o no, l'estar fix allà, que m'obliga a tenir una mica d'estabilitat dintre d'aquest món que és bastant... que ara un esdeveniment, ara promo i, bueno, et desestabilitza una mica. Clar, perquè ets despistada, tu, o ets molt ordenada, tens el teu calendari i amb totes les coses, com ets? No. Tens una mica desorganitzada? Sí, fatal. Llavors soc molt desordenada, tinc la taula com fatal, la meva mare sempre m'ho diu, bueno, sí. Sí, o sigui, soc fatal. Llavors, clar, aquest desordre nou, doncs, que hi hagi una mica d'ordre, que si pot ser com aixecar-me sempre doncs, a una hora, classes pel matí sobretot, perquè si no com que... És que no té sentit l'horari, saps? Si no, quina vida tinc? Em sento com... No em sento productiva, saps? Què ens has de dir? Que nosaltres anem de tardes, acabem a les 11 de la nit d'aquí i... Anem al contrari del món. És un show. Uau. És que és un tema, sí, però bueno, ho portem prou bé de moment. De moment ho estem més o menys portant. Un mes de temporada, ja estem plorant, però bé. Rutina pel matí. Sí. Això és important. Però és que al matí... Sí, Clar, però què fas? És que al matí és que no pots fer oci amb els teus amics perquè tots estan o treballant, tal, coses d'aquestes. Però vosaltres, gimnasta... Sí, clar, però jo al Marc el tinc viciat tot el dia, ja no el vull veure més, saps? Vull dir Gràcies, Mariona. I al gimnàs no hi vull anar perquè sóc com un bulldog francès, que no em moc, doncs així anem. Ho tenim complicat, la veritat. Scorpio, acabes de publicar el disc Joder, és que és una Ai, paraula que ai, a mi em costa moltíssim. L'he practicat molt abans i no ho aconsegueixo, Niñatejant. Tu creus que aquesta paraula l'hem d'incorporar ja al diccionari, per molt que sigui difícil de dir? 100%. Jo és que ja la tinc. La veritat, amb els meus amics sempre és com ai, que niñatejant, tal, qualsevol cosa, i és com que el portem al concepte a les nostres converses, no? Llavors, per mi està bastant present, però sí, per què no? A les converses i a la samarreta, perquè porta aquí Sí. l'Scorpio, aquestes samarretes que estan tan de moda ara, amb les lletres grans, que posa niñatejant. M'ha fet patir, dir-ho. Però Com? no. Ho has dit bé, No hi tornem. El que m'han dit que és el més fort és ni la tejant, que és en plan ni una ni l'altra, saps? És una nena amb texans. Totalment. De fet em van dir, què portaves? O els ballarins que van portar com aquests tops al bolo de la Mercè em van dir com, què portaven? Ni la tejana? I jo en plan, No, uau! Fatal, però... Fatal. I el que pensant en el concepte de niñatejant, Molt bé, no? Molt bé. Hem estat pensant a què s'assembla, i s'assembla una mica al concepte aquest que ha posat de moda Charlie XCX, que és el concepte Brat, no? Una mica és el mateix, podríem dir. Sí, però és que jo vaig fer la cançó molt abans. I jo, Brat, quan va sortir, pensava que era Mocosa, perquè les Brats, en teoria, són com Mocoses, en plan. Sí. Era com el concepte. I de sobte un amic meu em va enviar com al TikTok, quan jo estava com a 4 dies de treure l'àlbum, va ser com... que sabies que vol dir niñata, Brat, i jo en plan, uau, increïble, però bueno. A vegades els conceptes moltes vegades passa que solapen, o sigui, és que tinc cançons, me'n recordo que vaig fer una que no crec que surti ningú dia, llavors es deia Vaig Beat Sensible, i després la Mosca va treure Sexy Sensible, uau. i va ser el pal. Bueno, no passa res, en plan, allà es va quedar i de fet
anava cap allà bastant el concepte de l'àlbum. Crec que volia fer com una cosa així. Després ja va variar i ja està. Però vull dir que passa. Però està molt bé perquè són coses que realment passen a la societat i vosaltres les reflectiu, però el titular per mi és que Charli XCX s'ha inspirat amb Scorpio. No, per mi ha copiat, plagi absolut. Ha copiat, plagi, ja plagi. T'imagines? Uau. Ara de cop i volta, una cantant catalana denuncia... No, per res, és la Mas, ella. O sigui, increïble. Molt jefa, sí, aquest àlbum mola molt. A dins del disc, no diré el títol, hi ha 8 cançons. I de les 8 a mi m'ha cridat molt l'atenció una, que és Suar. Clar, jo de petit, a l'esplai, a casa, cantava el Suau Suau com una palmera. Ve d'aquí la cosa? Ve d'aquí 100%. Em sembla fortíssim perquè jo li he dit al Marc quina fumada acabes de fotre, no li preguntis, es quedarà bojíssima, i sí, Li he començat a cantar la palmera i em diu, però quina cançó és aquesta? I dic, hòstia, de tota la vida l'havia cantat jo? És una mica de nostàlgia de quan érem petits o què? Sí, això de que es va començar a utilitzar com melodies com del passat, no? O sigui, va ser el Pantalón, la Lola Índigo, la Mar Montes, també ara la Maya, ara el Tocotó també és el mateix, el cavallito aquest. I sí, el Suar va ser com això, o sigui, tenia com aquesta melodia al cap, s'estava començant a utilitzar moltes melodies del passat, no? I creia que recuperar alguna així era xulo i em va venir la de la palmera, no sé per què, però la hauria cantat molt de petit, o sigui, jo no vaig anar a les places, però jo crec que al menjador, aquestes coses, al col·le, és que alguna vegada l'hauria cantat i amb els meus amics, doncs sí, la recordem i va ser com de suau a suar. No, ja ens hem fet grans. Aquest matí l'he enviat al meu germà i li dic, tu, te'n recordes? Perquè és que la cantàvem i al meu germà li feia una ràbia que li diguéssim la palmera, perquè no volia sortir a ballar, saps? I l'he enviat. Em sap greu perquè no em passava i jo no havia reconegut la cançó ni de conya. Per tant, per mi és inèdit també d'Escorpio. Pim-pam. I a més, en aquest àlbum també hi ha algunes notes de veu dins de les cançons. I hi ha una que m'ha cridat molt l'atenció a la cançó Cara de Beach, Verí, que diu: l'amor està molt en la merda. Quan era petita el meu somni era tenir una relació per cuidar-la i fer-me gran. Ai. Això fa tant de mal. Ai. És que hem perdut l'esperança completament, no? Totalment, sí, no, i a part, o sigui, tinc una amiga que fa TikToks que flipes allà plorant, en el seu moment es va fer com bastant viral perquè ho ha deixat amb la seva parella, no? I començava a fer com aquests TikToks tal, i jo estava buscant com àudios al WhatsApp tal, i de sobte va ser com, per què no entro al seu TikTok? I començo a baixar, saps? I això s'ha pillat com aquest vídeo i era com molt interessant, la veritat, el que deia, i sí, és cert, o sigui, també és veritat que la idealització de l'amor quan ets petit és totalment diferent, després, bueno, com la vida en general, no? Sí. Es vas emportant hòsties, és com, bueno, tot bé. És com jugar a ser adult no és tan graciós. Exacte. Llavors, bueno, ve d'aquesta desil·lusió, aquesta cosa de dir, és que de petita t'imagines una cosa i idealitzes l'amor d'una manera i també et penses que serà d'una manera i que les dones sobretot ens han criat així. És la veritat, i ens han criat d'una manera que ens hem de casar, que hem de tenir fills, que hem de ser la mare, que hem d'estar a casa, no sé què, llavors tenim això molt posat al nostre cervell i sí, jo ho sentia també abans, que ens havien, bueno, que de grans cuidaríem l'amor i aquestes coses, i l'amor de per vida, i ja m'acaba volta, no? S'acaba tot això. No, però em mola molt com t'inspires, perquè de cop dius, no, ara notes de veu d'amigues i després entro al seu TikTok. Després ens has explicat el tema de recuperar una melodia antiga. Tu tens com una espècie de mètode de treball o una mica com la teva vida, així una mica desorganitzada i com et ve, doncs tires per aquí. Sí, total. Jo crec que és la millor forma. De fet, els meus amics es riuen perquè un dia vaig sortir de festa amb ells i de sobte va començar a sonar una cançó, la de la vida és un carnaval. Sí. I vaig començar a fer un àudio borratxa, en plan, la vida és un carnaval! I al matí següent em van dir, tia, què vas gravar? I jo, en plan, em poso els àudios i vaig escoltar això i vaig dir, per què vaig gravar això, saps? Però hi ha com molts estímuls al dia a dia que al final sembla que no, però alguna cosa treus, saps? I si l'apuntes, si la graves, de sobte et venen idees i a partir d'experiències. O sigui, a mi em serveix molt, els meus amics em diuen com, vinga, va, vamos a sacar-la de fiesta i així l'animem i així s'inspira, saps? Així s'inspira, treu inspiració, vamos a vivir alguna cosa así loca i així d'aquí venen les la nit, t'inspira? Bueno, sí, per què no? La nit La nit és íntima moltes vegades, jo crec que és més intensa també. És més intensa, i sobretot és el moment que no hi ha tanta rutina i és més desnivida, no, per dir-ho d'alguna manera, i quan fas les coses com més boges. De cop i volta l'Escorpio veu 50 red flags i dius, perfecta cançó per aquí. Total. Do it for the plot, que en diuen en anglès. 100%. És el moment de jugar una mica, potser? Home, sí, no? Perquè a més en aquest nou disc hi ha dues col·laboracions. Tens una amb el Lluc i una altra amb la Chloe, i hem decidit, aviam si podem treure alguna col·laboració més, perquè ha passat que aquí al backstage hem fet el joc de les col·laboracions i de cop i volta han sorgit i s'han publicat.
Per tant, provem sort un altre cop amb tu. Vinga, va. El joc de les col·labos és molt senzill, et diem 2 artistes, tu has de triar-ne un i amb qui t'agradaria fer una col·laboració i et anirem dient noms i llavors el que quedi al final de tot, doncs li tirem la canya. Vinga, vale? Va així. Primer, amb Mamaduixa o amb Flashy Ice Cream? Ostres, que difícil, no? La primera crec que és la pitjor, Ja. 100%, és que m'encanta Mamaduixa i Flashy també, però vinga, Mamaduixa. A més, compartiu productor. Sí. Ja, per això, és més proper, la veritat, és de Pobla Nou, a part, també. Seria fàcil, aquesta. Seria fàcil, es queda al barri. Podries fer una cançó sobre Pobla Nou, estaria guai. Poca broma. Títol de la cançó, Es queda al barri. Jo ja ho tinc, boníssima, Ja ho tinc, això. Bueno, Mamaduixa és fàcil, li tirem la canya encara que no haguem acabat el joc. Després, Mamaduixa o Els Tiets? Mamaduixa. Ens quedem amb Mamaduixa. Que difícil, la veritat. Mamaduixa o la Su? Mamaduixa. Nois, és que m'estic imaginant com les persones com diem, da igual, fes una col·labo tal i... O sigui, jo diria que sí, Pues saps? clar que sí. Però bueno, da igual, no passa Però res, és jo un tiro joc, endavant. no passa res. I tant. Sí, sí. Com el Tinder, M'ho prenc això. més en sèrio. Sabem que la faries amb tothom. Clar, exacte, en plan, és com, no crec que li digues a ningú que no, no sé. No ens ho dirà, tampoc. Mamaduixa o Triquell? Mamaduixa. I per últim, Mamaduixa o sopa de cabra? Mamaduixa! Buah, la primera El final, primer, doncs mira. Increïble! Mai ningú havia aguantat tant No, amb un no, nom, no. Per tant, ja sabem el que Buah. significa això. Al joc de les col·labos, Mamaduixa va dir que li agradaria fer una col·laboració amb la Su, aquí al backstage, i es va acabar fent la Això col·laboració. vol dir que la tenia cuinada, I la va publicar. No, es van No? enviar un missatge per aquell Va arribar vídeo un que vam DM, publicar. sí. Uau, increïble! Llavors, mira, Mamaduixa, Escorpio, vosaltres mateixos, saps? Actualment, a més de fer música, tu ara ens ho comentaves, que estàs també estudiant, formant-te, tal... I ara apareixeràs en un nou programa de TV3, de 3CAT, que és el Zènit, que està presentat per Miqui Núñez i que, a més, va per generacions. A tu et toca la generació Z, que és la mateixa que jo, no la mateixa que el Marc, perquè aquí tenim un de la X. Ostres. Crec que és de l'últim any de la X. T'ha pillat, Com a Miqui. És trist perquè fa gran, Estic al límit i fa molta ràbia ser el del límit, el de la nota de tall, saps? Fa gran. I llavors el que... Fa gran. Fa gran, És veritat. Ara el que et tocarà és defensar com farà la SU perquè som la millor generació, la generació Z. Jo crec que perquè hem viscut també totes les altres en el sentit de dir com que ens seguim nutrint també del passat i que hi ha moltíssimes coses que les portem ara a l'actualitat i, no sé, crec que ens formem més que en el passat, no sé, potser m'estic aquí passant No, home, un no. huevo, ja estic aquí. Però bueno, jo crec que ara hi ha més informació, o sigui, si vols la busques i potser et pots formar per la teva banda o et pots anar a escoles i no sé, crec que ara està més a l'abast que abans. No, inquiets plegat, ho sou un sí. rato, Vull dir, Sí. jo parlo ja des de l'experiència, però no, realment. No. I la meva generació també, vull dir, jo considero que el meu grup d'amics inclús, que quan hi ha una inquietud és això que tu dius, la busques i acabes resolent-ho. Sí. I el programa, a més, hauràs de defensar cançons de la nostra generació, entenc, no? Sí, o sigui, la gala que estic jo, de moment, és una de les nostres generacions, que no sé fins a quin punt puc dir jo, faig xerrar aquí. Clar. Però no estic aquesta setmana, estic la que ve. Ah, bueno, ja. exacte. Bueno, a veure, no sé si era sorpresa, però da Això no igual. crec que passi res. No, no Vull passa dir, ja res. se sap que passaran els artistes Exacte. de 2 en 2 per cada generació, per tant, això no creiem que passi res. Però les esculls tu, les cançons, o te les escullen? Això ho podem dir? No, sí, jo, en aquest cas la vaig escollir jo. I a les altres també. Clar. Sí, o sigui, hi ha una cosa de dir que vagi per una... O sigui, un corser, no?, però d'alguna manera petit, però que digui, no, ves per aquí, ves per allà... Sí. Per sentir-te més còmode, també. Sí. entenc. Clar, i ara que parlem de programes de tele, Zènit, en breus hi seràs, has estat a Eufòria, t'agradaria fer alguna cosa més a la tele? No, mira, o sigui, de fet em va com pillar de sorpresa i vaig pensar que era guai, però pel fet de que també era com la primera edició d'algun programa, que jo crec que sempre és positiu, a veure, potser no, Sí. potser en aquest cas serà negatiu, però jo crec que és positiu, no sé, crec que crea un interès, i també perquè fa 2 anys ja, i com tornar a la tele és agraïda, o sigui, tu vas allà i et sents com una reina, o sigui, literalment arribes amb un taxi, et pentinen, et maquillen, de sobte una gala, o sigui, és molt heavy com et tracten i com et fa sentir d'alguna manera, que després arribes al dia següent i, òbviament, bueno, la mateixa nit et treus el maquillatge i és aquestes coses, no? I et Que mires i dissòcies. dius, ets la mateixa persona? Sí, o Vull sigui, viure tota la vida així, no? total, però és guai, sí, a part coincideixo, l'altre dia vaig anar a gravar promos i hi havia gent de l'equip també Que guai. d'Eufòria i és com que és guai veure que et guarden un record, que tu també, i que al final ara vaig com a artista, ja. O sigui, hi ha un pas Clar. més enllà, saps? I
I si no m'ho prenc com a eufòria, òbviament. O sigui, abans eufòria per mi era vida o mort i això és com... Vaig a disfrutar-ho, hi ha gent, hi ha artistes, no sé... És diferent, és totalment diferent, la veritat, l'experiència. I l'altre dia, a més, van venir també els tiets i els vam fer una pregunta que hem decidit anar incorporant a les nostres entrevistes. I és, si tu com a Scorpio representaries Espanya a Eurovisió? Sí, suposo que sí, per què no? No ho descartaries, no? No descartaria. Clar, primer s'ha de passar pel Benidorm Fest. Ja, és com un procés així llarg. Sí, però bueno, és un procés que dona visibilitat també, no? Exacte. I també és com una espècie de programa de tele, al final, el Benidorm Fest, que s'emet, que té molta audiència, no? Vull dir, seria anar cantant una gala. Total, és una plataforma, en plan, jo crec que és superpositiu. No sé si m'imagino com tant a Eurovisió com a tal, o sigui, de sobte és molt heavy, no? Però és que és molt heavy, en plan, realment l'exposició d'allà, jo tinc col·legues que ho viuen amb molta passió, però bueno, que si sorgeix, però és heavy. O sigui, a més, trobo que t'enganxa, no?, una mica. Perquè, a més, Eurovisió és així com que sempre hi ha alguns personatges com la Sofia Coll, com la Rigoberta Bandini, i és com un perfil que fa per tu, també. Sí, és molt gay, o sigui, tot plegat és... Sí, que és super LGTBI. Sí, que flipes. Sí. O sea, que em pega. Clar, vam parlar... No lo voy a negar. Vam parlar amb el Siderland també, i ells com super eufòrics d'estar allà amb el Benidorm Fest. Mira, i llavors, pues mola. Som amb l'Scorpio al backstage de Flashback i ens arriba un moment de jugar. Espera, hem de fer un TikTok, no? Com que hem de fer un TikTok? No has de fer un TikTok? No. Hem de preguntar pels seus TikToks. El que li volíem preguntar a l'Scorpio és que a banda dels TikToks meravellosos que fas, que ni de conya podria ballar, ni la coreografia més fàcil que fas tu... No la facis ballar, porfa. Ni de conya. Però ens hem adonat que no tens Twitter. I ens ha cridat l'atenció. No m'agrada. No, No. Tinc un Twitter en plan com que no té nom ni res, i com que quan hi ha alguna tendència, en plan, jo què sé, pues, quan va ser l'Hormiguero versus la Revuelta, tal, jo estava allà mirant, saps, per informar-me a veure què hi havia allà, i quan hi ha algun reality per, no sé, per veure els comentaris i no sé, alguna cosa així, però és que com personal, per res, és que jo Twitter, o sigui, no sé, sempre és com comentaris molt negatius, tal, jo el que m'ha arribat és tot molt negatiu, i no m'agrada, o sigui, no sé. Creus que és la xarxa on més odi hi ha, Twitter? Sí, 100% encara que TikTok És que va t'anava a pel dir, camí. A TikTok... Ja cada comentari és duríssim, Va molt pel camí TikTok, tristament. A mi em dona la sensació que Instagram és la més agraïda, potser m'equivoco, però TikTok s'està anant també pel caminet de Twitter, i Twitter és un pou de merda absolut, amb tot respecte cap a Elon Musk, que no li tinc cap respecte. No hi ha cap mena de respecte en aquest programa per Elon Musk, per tant ho podem dir. Total, obertament i ja està. cap ni un. Doncs amb l'Scorpio, el backstage de Flashback, moment de jugar, moment del test del safreig, a veure si descobrim alguna coseta més. La primera pregunta del test és el contacte més famós que t'hagi enviat mai un missatge. Jo crec que la Marta Torner. És que aquesta me la van preguntar i en aquest moment no vaig contestar, però després vaig dir, hòstia, sí, la Marta. La Marta Torner en aquest cas, jo crec. Clar, perquè era la presentadora també d'Eufòria, no? Sí. Llavors ja és una amistat, això. Sí, no, ella és la Mas. Sí, a sobre un dia vam fer una entrevista juntes, ella tenia un camerino, jo no, i em va dir com, tia, mira, anem a dinar juntes, no sé què, en plan, ella és la Mas. I va ser com, et dono el número i després m'escrius i tal, perquè ella anava com a, no sé què fer, una cosa d'Eufòria, suposo, no sé. Devia gravar alguna cosa més, un vídeo o alguna cosa així, llavors em vaig quedar al seu camerino, literalment. O sigui, jo al seu camerino, les seves, fent TikToks, literalment totes les seves coses allà, en plan, la Marta és la Mas, o sigui, és com, confia plenament, bueno, en aquell moment confiar plenament en mi, o sigui, super chill. Ole. I quina és la cosa de famós més heavy que t'hagi passat? Això que diguis, coses que et peten al cap. Un tatuatge, o sigui, que una persona es fes un tatuatge. Ai, no. Un tatuatge? Sí. Però era de la teva signatura? lletra? Sí, però és que parlem que la meva lletra és horrible. O sigui, això sap tot, o sigui, tothom que em coneix, clar. La meva lletra és horrible, o sigui, a la CL em van dir com... O sigui, al batxillerat em van dir que per la CL que si seguia escrivint així que m'anaven a suspendre perquè... Però tipus recepta de metge? Sí. Però fatal, o sigui, les L's com que no les tiro cap a dalt, les T's tampoc, llavors com que es mescla amb les E's, bueno, és bastant... Sí, o sigui, si m'esforço com que em surt bé, saps? Però tenia un profe a la primària, anècdota, que em feia fer moltes còpies, i ens feia fer còpies i fins que no acabaves no anaves al pati. El Simpson. Clar, llavors el problema és que jo vaig començar a escriure com molt ràpid, i vaig aprendre a escriure molt ràpid, i era dels primers que acabava, però clar, vaig acabar escrivint fatal. Culpa del profe. Culpa del profe, 100%, o sigui... I a més és que passa que a la CL vas mega ràpid perquè vols acabar super ràpid, que no et falti temps, llavors allò devia ser la recepta d'un metge literal. Total, i em va dir com, posa'm una paraula, tal, que me la tatuï, i jo en plan, què faig, què poso? I anava a posar vida i al final vaig posar amor, però clar, ho vaig fer amb un tàquer molt gran. Ui. I com que ho vaig fer com molt gran en un paper tal, no sé què, i de sobte la noia s'ho va fer en plan literalment al braç, com en la mateixa tamany, saps? Però que la amo per fer-s'ho, en plan la amo, saps?
Però et sabia greu que no fos exageradament maca la teva lletra. Clar, la meva lletra fatal. I és com molta responsabilitat, És molta responsabilitat. Vull dir, ojo això, Sí, no, fatal. A sobre li vaig demanar consell com una amiga, en plan, vull posar vida, però em va dir, tia, vida, posa amor, saps? I jo, amor. Clar, i en aquell moment encara no havia tret com cap cançó, però tampoc ja hagués posat com una cançó, la veritat, no. No, és maco també que pensessis en una cosa no relacionada amb tu Clar. directament, perquè si no és com... De cop allà al braç, Scorpio. No, clar, és que és molt egocèntric, no té sentit. Però bueno, ja està. Tens algun ritual abans de sortir a l'escenari? No. No m'agrada tenir manies, No? ni... No. No ets supersticiosa, Sí, una mica. Ah. Però no en el moment de l'escenari i tal, no vull que com res, com de pensar, merda, no ho he fet, saps? Val. I que, no sé, és que sóc una mica així. Sí, potser perquè sóc supersticiosa no m'agrada tenir com cap mania perquè llavors m'ho creuria, saps? Tipo... És previsora, Clar, exacte. Tipo, no vull pensar que si no he entrat amb el peu dret i anirà malament Clar. al bolo i m'ha arruïnat tot el bolo. No. És a dir, de massa supersticiosa no ets supersticiosa. Literal. Sí, com que em fa evitar- com respecte, saps? La Molt meva bé. mare sí que fa com coses d'aquestes, en plan, per la Mercè anava a ploure, va posar ous allà amb un bol, amb aigua, a la terrassa. De sobte, quan estava fent les proves, es va començar a ploure, es veu que va tornar a Més posar ous. aigua, va Ai, treure... que mona. No, una cosa boja, sí. I no va ploure al final. Doncs mira, Gràcies als ous. és pels ous. Sí, totalment. I quin és el màxim red flag d'una persona que dius, uf, per aquí no passo? A veure, en general, o sigui, no sé, és que clar, potser que tardi molt en contestar missatges. Oh. Sí, em fa molta mandra. Clar, aquestes converses que li diuen converses ibuprofeno que són cada 8 hores. És que, quina mandra, o sigui, Veritat. quina mandra. No ho sabia, això, ho desconeixia. No estic com per pensar si... O sigui, jo em ratllo molt ràpid, soc molt sensible, no ho semblo. Però soc molt intensa, també. Per això soc artista. Ella sola, Respon tu sola. Veus? És No, que jo lligues tot, sí, pam. m'avanço. Clar, amb lo ràpid que vas tu no pots estar amb Clar. una persona que sigui No. molt lenta. Tu, perquè- tu aquí hauries demanat ja 3 respostes de WhatsApp i la gent no té temps de contestar-te. Clar, així, tia. exacte. No, però sí que, o sigui, puc esperar, però ja entenc com que cadascú té com la seva vida i tal, però és això, 8 hores, 10 hores, o sigui, a part que si tu em tardes 8 hores, és que jo també he de tardar 8 hores, però jo et respondria en 30 minuts. això no, tia. Sí, sí. Tu eres Jo de soc les que així. al Messenger es connectava i desconnectava perquè sortís la Sí, no? notificació de que estaves en línia i et parlessin, no? Ai, no ho pot feies, ser. això? O sigui, jo me recordo del Messenger del Zumbidos i El tal. Zumbido. Sí, Però no sé si tant, en aquell moment no sé si era tan tòxica com ara. S'ha perdut el zumbido i és una cosa que potser hauria de tornar, Buah, allà sí que em contestarien. Imagina't! O sigui, estàs a l'Insta i jo... Pam. Terremoto, Gary, o sigui, contesta'm. Allò era molt guai per... Sí. Molt gai. Molt guai perquè et contestessin. En plan, era increïble. I Ens agradava. hi ha alguna red flag teva que vulguis compartir? Que va molt ràpid tota l'estona, jo no la puc seguir. Buah, m'he de calmar. L'entrevista l'han de mirar amb 0,5, saps? En comptes de Mira que 1,5. normalment ha de ser més ràpida, Alguna red flag meva? Sí, que segurament, o sigui, em costa com molt exterioritzar potser els sentiments meus, potser som molt sensible i no us semblo gens. La gent es pensa com que de tota manera soc totalment com el contrari, saps? Perquè Per la meva projectes imatge. una cosa, no? Que Ja. després no ho ets per dir. Exacte. Sí. Però jo crec que amb aquesta entrevista projectes que ets una tia molt guai, Vull dir, no... Ja, jo crec que sí, que se'n veu tan bé, que si quedes Sí. un dia... Se't veu se'n campechana. veu. 100%. Sí, de barri. Sí. Fet a casa. No, però és que és lo guai, sincerament. A mi Total. aquesta gent, bueno, és que no diré barris perquè llavors em fonen, Ui, però, bueno. però a mi m'agrada més Ens que estiguis entenem. una ratxeta de Barcelona, no?, que algú més upper. I la última, la més safreig de totes. Lloc més estrany on hagis fet coses íntimes. És que jo... Aquesta resposta la podem posar a càmera lenta, també, Serà molt divertit. Joder. Clar, està. Dic la veritat o menteixo. Home, millor digues la veritat. Els ferrocarrils en marxa. En marxa? Sí. Bueno, clar, depèn. Salvatges! Sí. No et van pillar Està ni bé. res, no? No. No se sap. Bueno, el típic que entra a la via i de sobte veus que hi ha gent, però com que tu ja has passat d'allà, Clar. però dius, bueno, anem a parar. Perquè hi ha gent a la via, clar. I que poden entrar. Bueno, va ser previsor i vas dir, mira, Va ser, per si bueno, de mira. cas, ha estat Clar. un bon rato, Exacte. un moment, Com una això bona ho vagi la estona. meva mare. Bueno, Bueno, doncs, s'han dit coses pitjors sí, en aquest programa. Vale, tranquil·líssima. Doncs, Scorpio, moltíssimes gràcies per venir al backstage de Flashback. Increïble manera de tancar. No, és l'última sempre. així. Sí, acabem sempre així. Ens quedaríem xerrant moltíssima estona més. De fet, Ja si ves. vols, aquí, micro obert, d'acord?
Que vagi molt bé amb el nou disc i ens Gràcies. escoltem ben aviat. Com es diu el nou disc, Marc? Niñatejant. Molt bé. Fuà, Nice. he tingut Ens ha temps, encantat. Ens ha I ens diem adéu així, no? Ciao. Adéu. Merci. Backstage, amb Marc Frigola i Mariona Córdoba.